Hola, sóc la Clara del Museu d'Història de Sant Feliu de Guíxols i avui us presentaré un taller vinculat a una visita que es titula La ciutat industrial i el taller fa totalment referència perquè és una llibreteta amb tapa de paper de suro. El taller el fem en aquest edifici que tenim aquí darrere, que és l'antic Casino de la Constància o Casino dels Nois, un dels símbols més importants de l'etapa industrial surera que va viure la ciutat de Sant Feliu de Guíxols durant els segles XIX i XX. El Museu d'Història utilitza diferents equipaments culturals i edificis emblemàtics per realitzar-hi activitats i tallers. Som-hi? Doncs els materials que necessitem pel taller de la ciutat industrial són paper de suro, làmines de paper de suro, 2, fulls de paper que poden ser de colors o bé de color blanc, tisores, cubeta de pintor petitona, corró d'espuma, foradadora, tinta xina, agulla de cosir llana, fil de cotó i estampes. Molt bé, el que haurem de fer en primer lloc és agafar el nostre paper i tallar-lo a la mida que vulguem. Si és d'A 4, en podem fer d'A 5 o inclús una mida més petita. I llavors, un cop tallat, el posarem dins del paper de suro. I així tindrem una portada i una contraportada amb les fulles de paper a dins. I ara tocarà foradar-ho. Col·locarem la foradadora en un dels laterals perquè així serà molt més fàcil obrir i tancar la nostra llibreta. Un cop ho tenim ben col·locat i veiem que els forats estan a lloc, estan centrats, ja podem foradar-ho prement ben fort a la foradadora. Seguidament agafarem el fil de cotó, buscarem la mida, que més o menys ens anirà bé per cosir, tallem i després tocarà enfilar el fil a l'agulla. I el següent pas ja serà el de cosir la llibreta. Aquí val a dir que hi ha moltes maneres de cosir una llibreta. Es pot fer simplement un cosit i un nus o es pot fer més aviat una enquadernació. El que farem ara és una enquadernació que se'n diu a la japonesa. Llavors es passa el fil pel forat i es torna a passar per ell mateix, així. Sempre vigilant que ens quedi un bon tros de fil sobrant a l'altra banda. Un cop l'hem passat per ell mateix en sentit vertical, fem exactament igual en sentit horitzontal. I venim a buscar el mateix forat. I llavors ens anem a buscar l'altre forat, traçant una línia de forat a forat. I tornem a fer exactament el mateix. Passem per ell mateix en sentit vertical i anem a buscar el mateix forat en sentit horitzontal. Passarem tot el fil, ens assegurem que estigui ben recte i donem la volta. Un cop el tenim així ja podem treure l'agulla, apretar ben fort com si fossin cordons d'una sabata i fer un nus. Altre cop podem fer molts nusos diferents. El que farem avui és un nus totalment senzill i doble. En acabat, tallarem les restes de fil a la mida que vulguem i ja tindrem la primera part de la llibreta enquadernada. I ara ve la part més divertida, que serà la d'estampar. Agafarem la tinta xina i la posarem dins de la cubeta de pintor. Depèn de la quantitat d'estampes que vulguem fer, haurem de posar més o menys tinta. És base a l'aigua i això vol dir que se'n va fàcilment de les superfícies. Tot i així, embruta molt. Llavors agafem el corró, el rodem unes quantes vegades que empapi bé tota l'espuma. Si hi ha excedent de tinta, està molt bé que fer servir aquesta part, que és com per escorrir bé l'espuma. I un cop tinguem l'espuma del corró ben empapada, agafarem la primera estampa. Aquestes estampes, concretament, són d'una impremta antiga d'aquí Sant Feliu de Guíxols i són de ferro i fusta. Però les estampes les podem fer de qualsevol manera. Les podem fer amb patata, les podem fer amb esponja o inclús les podem fer amb fusta o linòleum tallat o gravat. Llavors, procedirem a
estampar bé la superfície amb tinta, és a dir, assegurar-nos que tota la superfície que té relleu quedi ben entintada. I com sabem que està entintada? Perquè si movem bé l'estampa, brilla. Fixem-nos bé de no posar-hi massa tinta que no quedin bassals, perquè llavors ens quedaran taques negres. Un cop tenim l'estampa ben entintada, l'estamparem. La col·locarem amb molta cura sobre la superfície de la llibreta i llavors apretarem fort. S'ha d'apretar molt fort i s'ha de vigilar, sobretot, que no es mogui ni una mica. Un cop apretat, la traiem. Veureu que està al revés. Amb els símbols no es veu tant, però amb les lletres, si estampem lletres, hem de tenir molt en compte que s'estampa a la inversa. Aquí es posa. Farem el mateix procediment exactament igual. Apretarem ben fort. I aquí tindrem la nostra llibreta estampada. Molt bé, doncs aquest és el resultat del taller que us hem proposat de fer avui. Us convidem a fer-lo des de casa o venir al Museu d'Història de Sant Feliu de Guíxols i fer-lo amb nosaltres, tant aquest taller com molts altres i moltes altres activitats. Moltes gràcies i fins aviat!